Hola, veus, el Departament de Salut i l'Ajuntament de Lleida han posat en marxa aquest dimarts 19 de maig un dispositiu per detectar possibles casos de coronavirus entre els temporers desplaçats a treballar la campanya de la fruita i que dormen als carrers del centre històric. Aquest dimarts s'ha instal·lat una àrea sanitària mòbil a la plaça del Dipòsit de la capital del Segrià, on els professionals del SEM han pres la temperatura i realitzat un centenar de proves PCR als temporers. Els negatius en Covid-19 s'allotjaran al pavelló Agnès Gregori a Balàfia, mentre que els positius s'allotjaran a l'hotel Ram per dur a terme un correcte aïllament. A més, la Paeria preveu obrir l'1 de juny un pavelló de la Fira de Lleida per poder acollir tots els temporers. Aquest dispositiu que s'ha posat en marxa a la capital del Segrià es podrà desplaçar d'altres localitats de la província en cas que les circumstàncies ho requereixin. A més, a partir del juny, es contractaran 6 persones que actuaran de mediadores per les comarques de Ponent per tal de garantir que els temporers entenguin i respectin les mesures de seguretat per no propagar la Covid-19. D'altra banda, el govern espanyol ha pactat amb Ciutadans que la cinquena pròrroga de l'estat d'alarma sigui només de 15 dies fins al 7 de juny i no d'un mes, com pretenia l'executiu. El preu del suport del partit taronja consisteix en que el govern espanyol no reprengui la taula de diàleg amb el govern català pactada amb Esquerra Republicana per la investidura. Aquesta nova pròrroga s'haurà d'aprovar aquest dimecres 20 de maig al Congrés dels Diputats. Pel que fa a les dades de la pandèmia a Espanya, en l'última jornada s'han registrat 83 nous morts per coronavirus, 24 més que dilluns i 295 positius confirmats. A més, hi ha hagut 166 nous ingressos hospitalaris i 11 entrades a la UCI. En total, des que va començar la pandèmia, s'han confirmat 232.037 casos de la Covid-19 i 27.778 persones han perdut la vida a causa de la malaltia.